La primera vegada que marxava sol viatjar tan lluny de casa que havia d'estar 8 mesos en aquell lloc. Arribava a un país que no coneixes, no saps com funciona. La primera idea era marxar cap a Austràlia, que hi ha la febre ara, que tothom vol anar a Austràlia, fer diners. Trobo a faltar la dieta mediterrània, una de les dietes més completes que hi ha, que som una oportunitat de tenir platja, muntanya, tan a prop. Benvinguts i benvingudes a Globs and Stories, un espai on parlem de vi, però sobretot de persones, experiències i històries reals. Avui torno amb un episodi en català des de Nova Zelanda, en plena verema a Marlborough. I avui m'acompanya algú amb una història curiosa, perquè està treballant en un celler com a lab assistant sense venir del món del vi. Ell és en Gerard Azorín, català, viatger, amant de la muntanya i en breu marxarà cap a Christchurch per començar una nova etapa a Nova Zelanda. Avui parlarem de viatge, de sortir de la zona de confort, de muntanya i d'aquestes vides que no segueixen un camí lineal. Així que agafeu una copa, jo sóc en Miquel Vins i això és Globs and Stories. Benvingut. Gràcies. Estàs nerviós? Una mica és el meu primer podcast, així que algo nou per mi, sí. Bueno, tranquil. Només et veuran els de casa, els de Catalunya. Sí, els altres no entendran res. Amb subtítols. Bueno, jo t'he fet una mini presentació, però clar, jo no sé moltes coses de tu mateix. Et pots presentar qui ets, d'on vens, què has estudiat, una mica general. Em dic Gerard, com molt bé m'ha presentat el Miquel. Vinc de Catalunya, d'una ciutat que es diu Les Franqueses del Vallès. Des del setembre he vingut aquí a Nova Zelanda, però abans de venir aquí a Nova Zelanda sí que vaig estudiar psicologia. Vaig acabar la carrera farà 2 anys. Vaig quedar una miqueta descontent amb la carrera de psicologia, no em va acabar... M'agrada molt l'àmbit de la psicologia, però no em va agradar gaire la carrera. On la vas fer? A l'Autònoma, la UAB. Sí que dins de la carrera vaig tenir l'oportunitat de sortir a viatjar fora, a conèixer món. Vaig fer un intercanvi que no és ben bé un Erasmus perquè jo no ho vaig fer dins d'Europa, sinó que vaig sortir d'Europa, vaig anar a Sud-amèrica, a Colòmbia, i va ser de les millors experiències de la meva vida que vaig tenir els... Que vas estar un any? 8 mesos allà, i vaig aprofitar després per viatjar també, i vaig decidir que volia seguir descobrint món. I com que psicologia hi havia alguna que no m'estava cridant de com m'estaven ensenyant a la universitat i em va cridar el descobrir món, el viure altres experiències, el conèixer altres camps, va ser el que em va portar a acabar la carrera i teòricament ara hauria de fer un màster, però vaig dir, vale, vaig a fer alguna que realment em motivi, que senti que aprendré. La primera idea era marxar cap a Austràlia, que hi ha la febre ara, que tothom vol anar a Austràlia, fer diners... No sé si una miqueta el mateix influenciat per tots els vídeos d'Instagram i de YouTube. Sí. Tenia la idea d'anar cap allà, però bueno, és una locura. Es van acabar les vises en 1 hora i mitja aquest any, o sigui que... Jo tenia més tots els documents preparats, havia anat a fer l'examen d'anglès, havia demanat tot, ho tenia tot a punt, però vaig entrar com al cap de 2 hores, 3 hores i ja era tard. És que volen, ara cada any és pitjor, eh? Sí. Va ser, ok, quin és plan B, cap a on puc anar? I sense saber res de Nova Zelanda, va ser, ok, què està al costat d'Austràlia, què està igualment lluny, que parlessin anglès també era com un objectiu per aprendre i millorar anglès. I vaig venir aquí a Nova Zelanda realment sense saber res del que hi havia, de les feines, de com et vivia, i un cop arribar aquí sí que algunes coses va ser com un xoc de dir, ok, no es cobra el mateix sou que a Austràlia, no fa el mateix clima que a Austràlia, almenys no hi ha els mateixos animals que et poden matar que a Austràlia, també té les seves coses bones. És com a Austràlia, més bonic inclús, i sense bitxos que et poden matar. No, haig de dir que com a bonic, o sigui, a mi m'està encantant Nova Zelanda, els paisatges, les muntanyes, tot el salvatge que és, el natural que... Com totes les zones que encara no han sigut urbanitzades per l'home, i això m'encanta veure com carreteres i paisatges així. Dins de com ha anat tota la història, estic molt content d'haver acabat aquí. També té un bonic final feliç, i és que un cop aquí a Nova Zelanda vaig aconseguir igualment la visa per anar cap a Austràlia, així que un cop acabo aquí a Nova Zelanda tinc un altre any per estar a Austràlia que pinta que serà molt xulo. Bueno, un any que ho pots extendre. Amb extensions fins a 3, sí. O sigui, a mi em fa gràcia perquè vaig marxar de Catalunya dient no sé quan tornaré i literalment està sent així, no sé quan tornaré cap allà. I tant així que justament ve la meva família a veure'm aquests dies. Que guai. Ojalà la meva família també vingués. Sí. Però és molt car i un viatge llarguíssim. Sí, l'altra punta del món, literalment. Sí.
Com vas trobar tu aquesta feina? Perquè has dit que vas vindre aquí a Nova Zelanda i vas trobar una feina o va ser al revés? No, jo ja estava aquí a Nova Zelanda, vaig arribar i les feines... Vaig començar aquí amb la feina dels kiwis, el tinning de kiwis, que es diu. Treball molt avorrit, molt monòton i repetitiu, però... Surten molts TikToks d'aquella gent espanyoles fent aquesta feina cansant-se. Pues, literalment, o sigui, la planta dels kiwis té com 3 flors, aleshores ells volen treure 2 de les flors i que quedi només la del mig, que li diuen el rei, perquè aquesta sigui el kiwi bo i gran i que surti bé. Si no, sortirien com 3 kiwis petits i deformes. Però clar, és una feina que s'ha de fer manualment. Aleshores, passes tot el dia amb les mans a dalt traient boletes, que després tanques els ulls i segueixes somiant amb boletes. Però bueno, per sort, vaig arribar al setembre i aquesta feina hi havia molta, tanta que fins i tot t'obrien gent als grups de WhatsApp dient «Ei, tinc feina, vols venir a treballar?» Sí. O sigui que no va ser difícil com començar en aquest sentit. I un cop entres és com que ja vas veient cap on es va movent la gent, quines són les pròximes feines que més o menys tothom va, les feines típiques que estan aquí amb la Work and Holiday Visa, el picking de cherries, recollir cireres, que era el gener. I després una altra de les feines que em van dir que estava molt bé aquí a Nova Zelanda era en la winery. Però què passa? Que per mi és superboig perquè es començava a aplicar a l'agost en la winery. I jo vaig arribar aquí al setembre, entre que vaig començar em vaig enterar, potser era octubre, i vaig intentar aplicar, però ja no em responia, no em deien que no, o sigui, era com fracàs total. I vaig enviar correus, aplicacions, un muntó d'hores. D'on trobaves les feines? Per internet. Per la pàgina web? Sí, per la pàgina web i al final aplicava a les wineries més grans. Sí. O fins i tot en un grup de WhatsApp crec que teníem algú a compartir com un Excel amb algunes wineries i a partir d'allà vaig començar a aplicar i a buscar jo també pel meu compte. I res, no funcionava i va haver un dia que vaig dir, ok, jo vull treballar en una winery, era un dels meus objectius per veure com era el món, em feia gràcia, era una feina que tenia ganes de fer, perquè si no, l'altra opció era anar a fer el picking de kiwis, que la gent deia que era horrible, que és mortal, que no, aleshores va ser com, vale, tota la meva energia per aconseguir entrar a la winery. Me'n recordo que era el desembre no, era el gener, perdó. Vaig començar a mirar entre jo, el Google Maps i el ChatGPT, ajudant a buscar-me com wineries potser més mitjanes, no tant les més grans, les més comercials, tampoc les més petites, perquè les més petites sí que sempre volen algú amb experiència. Em vaig posar a redactar un correu, que la intenció d'aquell correu era més per quan s'apropés la data de començar la barema, de dir, ok, hi ha molta gent que aplica a l'agost i aplica a 5 wineries, i aleshores l'agafen en 3 wineries, però no diu, no rebutja 2 i es queda amb una, sinó que s'espera a l'últim moment per fer-ho. I aleshores hi ha moltes wineries que a l'últim moment es queden com sense gent. Vaig a fer un correu per dir que estic disponible, que estic interessat, com per avisar-los que jo estava allà, igualment que quan s'apropés el moment els hi tornaria a enviar un altre correu per dir-los que seguia estant allà, que si necessitaven començar, que començava el dia següent. Però què va passar? Que aquest correu va anar tan bé que, bueno, potser vaig enviar com a 20-30 wineries diferents, o sigui, hi ha moltes. Va anar molt bé perquè 2 em van respondre. I una em va oferir un torn de Cellarham com a torn de nit i després aquesta Wither Hills em va oferir com a tècnic de laboratori torn de dies. Sense saber què implicava ni una cosa ni l'altra, perquè no havia treballat mai a una winery i com a molt era com el que m'havia pogut explicar a la gent del que es feia, del que no... Per mi va ser, ok, torn de dia, millor que torn de nit, doncs ja està, cap al laboratori. I un cop ho vaig escollir sí que vaig preguntar a la gent i la gent em deia, ostres, el laboratori està guai, però és una feina molt solitària, estàs sol, no és el mateix que estar dins la bodega amb tots els altres treballant. Tinc la feina a la winery, a veure com és, a veure què passa. Em considero que vaig ser molt afortunat perquè va ser moltes hores invertides allà i molt estrès, sobretot quan no saps el que passarà després. Quan no tens un plan per després, si sents que acabaràs una feina o acabaràs alguna cosa i et quedaràs penjat, crea molt d'estrès dins teu de dir què serà després de mi. Però bueno, és un relax també quan ho aconsegueixes i... Clar, i al final has pogut evitar el picking de kiwis. Sí, un gran logro. I llavors, fins quan penses estar aquí a Nova Zelanda? Com que tinc un any de la Work and Holiday, apuraré fins al pròxim setembre. Just ara, la setmana que ve que acabem aquí la winery, el divendres, agafo la meva furgoneta i me'n vaig cap a Christchurch perquè allà estarà la meva família, que arriba 2 dies abans, arriba el 15, i ens ajuntarem allà i estarem un mes viatjant per Nova Zelanda. Increïble. La veritat que sí, em fa molta il·lusió. Compartir aquest país amb la gent que
amb la teva família, és que ha de ser increïble. I després de 6 mesos sense veure'ns, comptant que estarem també més temps en el futur sense veure'ns, doncs Quin ha sigut el temps més llarg que has estat sense veure la teva família? jo crec que quan vaig estar a Sud-amèrica, aquells 8 mesos. Val. I com va ser la teva primera experiència estar allà a Sud-amèrica 8 mesos sense veure la teva família, els teus amics? Per mi m'agrada molt conviure aquestes experiències i sí que hi ha una part de mi que troba a faltar els amics i la família. M'agrada molt estar vivint com el moment on l'estic vivint, el poder relacionar-me i aprendre doncs, amb la gent que estic. Ja. I sé que la meva família i els meus amics estan a Catalunya i que quan torni podré estar amb ells. Tinc tantes ganes com d'exprimir tant el moment on estic, la vida que estic vivint en el lloc on estic, que... It's in Catalan. I don't know if you will want to understand. be in the video? Sure. This guy's the best worker at Peter Land. James. Sí, doncs això, sí que és algo que visc amb molta il·lusió, o sigui que sí que hi ha enyorança, però crec que la il·lusió pesa més que l'enyorança en aquest sentit. Per això estic fent aquí i estic vivint aquestes experiències, si no crec que segurament tornaria a Catalunya. Trobo que ets molt valent. Clar, jo sí que porto 4 o 5 anys viatjant i tal, però sempre amb un plan. I ja sempre seguint la línia de que tinc una feina, treballar molt allà i tal. Però clar, el teu és de ser molt valent perquè és... Bueno, doncs me'n vaig a Nova Zelanda, em planto allà i a partir d'allí a veure què em depara la vida. A l'aventura, sí. No, si ho penso ara en fred, és una miqueta boig com vaig marxar sense saber res, sense tenir cap feina assegurada, però hi ha una part de mi que confiava com en que tot el que havia de venir per mi vindria i així està sent. Tot el que ha vingut considero que ha sigut com un regal superbonic i que era el que havia de venir. I també, com li he posat energia i intenció, és el que he aconseguit. És maco veure també quan tu mateix et proposes alguna cosa, vols anar cap allà i ho aconsegueixes. Sí. Com que l'autoestima, el teu valor de... Hòstia, si m'ho proposo, puc fer això i ho puc aconseguir. Augmenta i també és molt maco viure això. Tens pensat l'any que ve, quan te'n vagis a Austràlia, repetir la temporada de Winery? Està per veure, sí que fins ara no li havia donat moltes voltes a Austràlia perquè no sabia què faria en el pròxim mes aquí a Nova Zelanda, o sigui que Austràlia em quedava molt lluny. Sí. Ara que cada cop comença a apropar-se més, li vaig donant voltes a on vull anar, quines feines vull fer... És una opció repetir Winery, fer temporades per allà també, pues, la típica del cotó, de la Winery, i si no l'altra opció és anar a les mines, que és el que també tothom està intentant aplicar. No ho tinc clar, plantejo de moment les dues opcions per igual, o sigui que encara no tinc clar què faré. Haig de dir que com a experiència podria repetir 100%. Què és el que et va donar a tu per dir ostres, me'n vaig a Sud-amèrica? Tu abans ja havies viatjat una miqueta... No havia viatjat gaire. Considero que no he sigut una persona que he viatjat molt per Europa. Ens agradava més anar com a la muntanya, fer excursions o fer viatges en cotxe i hem viatjat molt per dins d'Espanya. No he anat a conèixer com molts llocs d'Europa. Crec que dins meu sempre he sigut una persona com molt trencadora amb el que ja ha establert. I vaig veure que l'Erasmus tothom agafava i se n'anava dins d'Europa. Pues se n'anava a Amsterdam, se n'anava a Bèlgica, se n'anava a Londres... No volies fer No volia. No em cridava l'atenció fer el que tothom estava fent. I justament Llatinoamèrica em cridava molt l'atenció conèixer una cultura diferent a la meva, conèixer unes persones, gent també molt càlida, gent molt amable, amb vides i amb històries diferents. I per mi Europa era com seguir dins de la mateixa cultura, dins de la mateixa societat. Sabia que l'aprenentatge que em podia portar estar allà no era el mateix que em podia portar marxar fora i conèixer altres maneres de fer, altres maneres de viure, altres realitats també, que poden ser més boniques o més impactants quan les veus, i tal qual així va ser. Que guai. Què et deia la teva família quan vols dir me'n vaig a Sud-amèrica i jo sol? Molta gent, molts catalans, molts espanyols tenim la imatge de que és un lloc molt xungo, molt perillós... Què és el que et deien? Sí, no, la imatge hi és. També vaig rebre les bromes de part dels meus amics de cuidado, que et dispararà... Sí. Recordo encara la sensació del primer dia que vaig arribar. La primera vegada que marxava sol a viatjar tan lluny de casa, que havia d'estar 8 mesos en aquell lloc. Arribar en un país que no coneixes, no saps com funciona.
la inseguretat que et crea dins, ja no tant pel país on estàs, que també sumava, sinó per, estic en un lloc que no conec res, no sé com funciona, no sé la gent, fins que no comences com a poder controlar i saber això funciona així, si em vull moure haig d'utilitzar això, la gent aquí es comporta d'aquesta manera, crea molta inseguretat dins teu. Però a nivell de ciutat, sí que comparat amb Barcelona, per exemple, ho sentia una miqueta més insegur. Barcelona també pot ser insegura com a ciutat. És molt insegura. Si tu vas mirant el mòbil pel carrer, saps que pot passar algú i te'l pot estirar. Si tu te'n vas a certs barris, saps que la cosa pot no acabar bé. Aleshores és el mateix allà. Hi ha zones que estan com més ben cuidades, més protegides, on viu la gent també de més classe, i hi ha barris que et diuen en aquell barri millor que no hi vagis, i doncs no hi vas. O no caminis a aquestes hores de la nit pel carrer. La inseguretat és això, que acaba sent la mateixa que podia sentir baixant un dia a Barcelona també a passejar o a visitar. Sí. De les teves experiències de Sud-amèrica, tens alguna que et diguis, ostres, aquí ha perillat la meva vida, o me n'he salvat d'alguna, o alguna història així molt random, no sé, que tinguis? La veritat que vaig tenir bastanta sort, no m'ha passat mai res. Potser hi ha 2 experiències. Una, un dia que em van intentar, no va ser atracar, va ser més com una estafa enmig del carrer. De cop hi havia com un grup de nois com oferint-te com una mena de botons. Te'ls ensenyaven, t'explicaven que eren estudiants de la universitat, que eren uns botons que es posaven per on passa el cordí de les sabates. Posaven com unes peces de plàstic, li deien botons que es posaven allà com per fer les sabates més fashion, com li deien que era la moda, que estaven estudiant disseny, que si ho volies provar, que te'ls posaven. Tu no tenies temps ni a reaccionar ni a dir quasi res, i ja tenies, que eren un grup, aleshores ja tenies un traient els cordons de cada sabata, perquè t'havien de treure els cordons per posar-t'ho, un altre ja amb la màquina com posant els botons, i clar, quan acabaves et deia, i tu pots, ens fas com una aportació, són no sé quant per botó, et treia la calculadora, t'ho calculava, i clar, de cop veies aquells diners, que eren un muntó pel que era, 20 euros, però per unes pesetes de plàstic posades a les sabates i 20 euros, que a Sud-amèrica són bastants diners, tot anava tan ràpid que no tenies temps a reaccionar. No podies dir que no, perquè hi havia un grup allà de 5 nois que t'estaven rodejant. Per mala sort, jo no anava sol, anava amb un amic. El meu amic sí que es va poder mig escapar una mica. A mi em van posar els botons a les sabates i em van voler cobrar. Jo els deia, no tinc diners per pagar-vos, la meva cartera està buida. I sí que el problema era que el meu amic tenia diners. Aleshores van fer que el meu amic pagués com per mi. O sigui, al final vam acabar caient en l'estafa, però dins de tot el dolent que podia ser, van ser 20 euros, així que no va ser tan greu. I després sí que hi ha una experiència d'un dia que em vaig sentir en perill de morir. Estàvem parats en una carretera, hi havia com molt de trànsit, i estàvem en un autobús tornant d'un parc natural que es diu el Parque Tayrona, que és molt bonic, i estàvem tornant cap a la ciutat. I hi havia com molt de trànsit. I a més no quedaven seients i estava com davant de tot de l'autobús en el vidre, repenjat allà, érem 2 o 3 que estàvem allà, no quedaven seients. I de cop veiem com el conductor de l'autobús es posa a parlar per telèfon amb un altre autobusero que estava com més endavant, perquè com que hi havia diversos, doncs hi havia un altre que estava més endavant del trànsit. Comencen a parlar, no sé què, i escoltem que li diuen ¿crees que ahora puedo pasar? Nosaltres, clar, ens vam quedar com, ¿puedo pasar de què? Si hi ha caravana, no pots passar per enlloc. I escoltem que l'altre li diu sí, después del coche rojo no viene nadie. Veiem que passa el cotxe vermell i de cop l'autobús engega, es posa en el carril contrari i comença a accelerar a tota hòstia. Dios! I l'altre autobusero amb el que estava parlant i estava guardant lloc més endavant, aleshores la gràcia era que ell avançava tota la cosa, tot el que podia, i es col·locava en l'espai que li estava guardant l'altre. Clar, què va passar? Que en aquell moment va venir una moto i un cotxe. I nosaltres estàvem avançant, l'autobusero tota hòstia, un cotxe i una moto de cara. Ho van esquivar, però salvats també perquè just una miqueta més endavant hi havia la policia. O sigui, si arriben a fer això una miqueta més endavant també, se'ls hi cau el pèl. Però va quedar una història divertida i viure una miqueta d'adrenalina al final del dia. Sí, però mare meva, jo vaig amb un autobús i se li va la olla així i jo és que no pujo en autobús en la vida. No, ja funciona així. Són una miqueta locos. Dios, ostres. Anem a menjar. Tu que has estat viatjant, a Sud-amèrica hi ha molt bon menjar, es cuina molt bé. Has trobat molts cops a faltar la cuina de casa teva, de Catalunya o d'Espanya? Trobo a faltar la dieta mediterrània, perquè crec que és una de les dietes més completes que hi ha, com a nivell de nutrició, de varietat, tant de fruites, de verdures, de carn, de peix,
trobo a faltar això, però sí que quan estic en un país em passa el mateix una miqueta que com amb les persones. Com m'agrada descobrir els aliments que es mengen en aquell país, fàcilment m'adapto a, Clar. ok, aquí es menja això, doncs toca menjar això i menjo això i descobrir els aliments i els plats que es cuinen en aquella cultura. Quan estaves a Sud-amèrica tenies una casa, no? Estaves vivint en una Sí. casa o en un lloc. Sí, però vaig canviar-me... En 6 mesos potser vaig canviar-me 5 llocs de casa on vivia. Ostres! Sí. La casa sí que la vaig agafar abans de venir, per exemple, abans d'anar cap allà. La vaig agafar doncs, en el barri més bo, com dins d'un recinte, una urbanització privada que tenia un segurata, Vale. per la por aquesta de, ok, no sé on m'estic posant, vaig agafar-me un lloc on Clar. sàpiga que estic bé. Però l'habitació on estava no m'agradava gens, el lloc, com tampoc no em deia res, i a poc vaig anar coneixent gent, em vaig fer molt amic d'un mexicà que també estudiava a la meva universitat i estava vivint en un altre barri, una miqueta més lluny, en una habitació que tenia 2 llits. I ens vam fer molt amics, i vam dir, ei, i si compartim habitació? Els dos estàvem com molt guai en fer-ho, l'alquiler pues, seria més barat, el compartir pues, la mateixa casa i el mateix espai, amics, festa, era guai també. Pues, sí, vaig agafar, em vaig mudar i vaig anar cap allà. I allà és on vaig estar més temps vivint. Vam estar vivint el meu amic mexicà Diego i jo. Per altres motius vaig haver de moure'm també un parell més de cops. En el barri aquest que es deia Laureles és on més temps vaig estar vivint. Vale. Sí. Llavors, tu que has estat movent-te tant i ara aquí que vas amb l'avant, el tema de l'alimentació és més difícil, no? Perquè costa molt seguir el que seria una dieta més saludable i això. Llavors, com te les apanyes? Hi ha molts cops que tires per menjar ràpid? A mi m'agrada bastant cuinar. Em senta molt diferent a mi el menjar que puc cuinar jo que el menjar, encara que sigui molt bo fins i tot, però si he anat a un restaurant, sento que no em senta igual el menjar que he pogut cuinar jo que el que m'han cuinat a un restaurant. Aleshores, sí que intento dedicar el màxim temps que puc a cuinar-me el meu menjar. Sí que ara, per exemple, vivint a l'Avant és molt limitat, només tinc un fogó. Si realment vull cuinar alguna cosa com més elaborat, tardo molt, perquè la potència i el només tenir un fogó doncs, vas molt lent, i sí que m'ha fet adaptar-me a, ok, potser fer plats més senzills, però intento evitar igualment com tot el menjar més processat, més preparat, i he anat trobant com els plats que més fàcils se'm fan de fer i més saludables em senten i els estic exprimint bastant. Fins i tot a vegades em canso de menjar tant el mateix, però sí, no està tan malament. Quin és el teu plat preferit que vas descobrir quan estaves a Sud-amèrica? Li diuen arepa con queso. És molt curiós allà perquè tu pots anar pel carrer, et trobes gent cuinant enmig del carrer. Gent amb el seu carrito, sense cap control de sanitat, de plagues, de res, sinó que gent allà amb el seu carrito que ha sortit de casa i t'està cuinant i t'està venent. I jugues a la ruleta russa. Jugues a la ruleta russa, però la veritat que estava molt bo el menjar, compensava el risc amb el bo que estava. I era molt típic això, veure gent que venia a arepes con queso, molts tipus d'arepes diferents, però els que més m'agradaven era amb formatge, que quedava com el formatge desfet a dins, i era una delícia. Ja ho provaré. Si algun dia vaig a Sud-amèrica ho provaré. Quin és el menjar, em sembla que t'ho vaig preguntar ahir, que més trobes a faltar de Catalunya o d'Espanya? Trobo molt a faltar les croquetes. Sé que sona molt bàsic, però sóc molt fan de les croquetes, i croquetes com a Espanya, a Catalunya, no n'he trobat a cap altre lloc. Ho podem fer un dia aquí abans de marxar, perquè jo mai n'he fet. És una cosa que m'agradaria fer. Doncs no és tan difícil i és molt guai. Doncs podem fer un dia. Sí. Abans de marxar. Ens queda una setmana. Una setmana, i tac. Però quin tipus de croquetes? Quin és el teu preferit? M'és igual, qualsevol croquetes em tornen boig. Totes de formatge, d'espinacs, de bolets, de carn... Per mi les de bolets a mi m'encanten. Parlem d'esports de muntanya, perquè he de confessar que he estat talquejant-te pel teu Instagram i tal. He vist que fas molta escalada, fas molt d'esquí també. Quin és el teu esport preferit? No sé si tinc un esport preferit com a tal, qualsevol que sigui estar en contacte amb la natura i amb la muntanya m'agrada. Ja pot ser algú més de risc com escalar, com sortir a caminar per la muntanya, fer un hike, quedar-me a dormir en algun refugi... Has vingut a un molt bon lloc per fer això. Sí. Quin és el pic més alt que has pujat a Espanya? El pic més alt, el Mulhacén, que és el pic més alt dins de la península. I considero que per mi el pic més alt ha sigut l'Aneto,
O sigui, el Mulhacén té uns metres, no sé la diferència de metres, Sí. però és més alta, però la dificultat de pujar la Neto va ser molt més que de pujar el Mulhacén. Aleshores, la Neto per mi ha sigut la muntanya més top que he pujat a Espanya. Quantes hores? L'he pujat un parell de cops. La primera vegada que vaig pujar potser vam començar a les 5 del matí i vam arribar un altre cop al refugi a les 6-7 de la tarda. Ostres, O sigui que tot un dia. Uau. Sí. I la segona vegada ens vam quedar a dormir com molt a prop del cim, o sigui que va ser fer-ho com en 2 dies. que guai. Uah. Sí, parlem una miqueta de vi, que és el que m'agrada a mi, parlar de vi. Tu, abans de treballar amb aquesta experiència aquí, a Catalunya, per exemple, havies anat a fer alguna de turisme, a visitar algun celler, estaves una miqueta mínimament interessat amb el vi de Catalunya? La veritat que no gaire. Tot el vi que bevia era més per emborratxar-me que per prendre vi. No he tingut mai com una cultura de vins ni de descobrir els vins de Catalunya. Te'n recordes alguna marca d'aquests vins a què t'emborratxaves? Sí. El Vinya del Mar. Ostres, vale. Aquest era el nivell. Molt bé, bueno. Aquí més d'un també ha començat amb això, però t'agradaria ara, després de treballar això, sents com a curiositat per descobrir una miqueta més, ara que s'està provant vins d'aquí, comparar-los amb els que es fan a Catalunya? Sí que ara m'agradaria justament això, veure, entendre més les diferències de cada vi. I una que m'agradaria molt és aprendre a detectar com les olors i els Sí. sabors de cada vi, però tinc la sensació que és un món tan ampli, tan gran, i que he descobert com una petitíssima part i que estic intentant, preguntant a la gent, tant a vosaltres com en el laboratori, saber tot el que puc del procés, però sí, tinc la sensació que conec algo molt, molt petit de tot el que és aquest món. Sí, bueno, però per exemple, estant en la posició que estàs ara aquí treballant, jo crec que estàs aprenent moltíssim, Sí. perquè veus els números, entens una miqueta quins valors vols normalment, què és el que s'ha de fer si no tens aquests valors i tot això. Llavors estàs fent com una masterclass, realment. Sí, en aquest sentit, sí, soc molt afortunat. Sí. Sí. Perquè tu de beure vi no ets. No, haig de dir que depèn del moment, però també m'ha agradat molt el beure vi. L'únic que no sabia com, Clar. quin vi estava bevent. Si era més espai social de sortir a prendre alguna cosa, cervesa, Vale. però en un dinar o així, un vi sí que n'he pres bastants. Els comosos són més un vi tranquil, un blanc, Sí, més tranquil, sí. negre. Més blanc. Més blanc? Soc més fan de... Bueno, sense saber res de vins, a mi m'agradava la dolçor. Aleshores, els vins blancs són més dolços. Normalment bevia vi blanc, perquè això, quan més dolç, millor, més m'agradava. Segueixo sense entendre el punt de què tenen els vins tan especials que perquè vulgueu que siguin àcids, com que hi hagi aquesta acidesa. A tu el que igual et molaria molt seria fer una cata de diferents vins, de diferents zones igual, o amb un mateix celler, que t'expliquin una miqueta. Vale, ja hem parlat de vi, hem parlat de menjar, hem parlat d'esports, hem parlat de viatjar una miqueta. Ara ha arribat el moment de jugar una miqueta, perquè Vale. hi ha massa xarra. Anem a jugar amb un joc que es diu Què tries? Te dono 2 opcions, n'has de quedar amb una. Versió catalana. Vale? Comencem. Pa amb tomàquet o fish and chips? Pa amb tomàquet, òbviament. El tomàquet com? Hi ha molta gent que agafa el tomàquet del Mercadona, que ja està triturat. No. Mira, el millor, primer et torres el pa. Agafes un all i li poses l'all per sobre. Això és més old school. Agafes el tomàquet, li poses el tomàquet i un raig d'oli per sobre. Ja, O sigui, el pa ha de ser torrat, no, per tu? per mi ha de ser torrat, sí. I amb què ho acostumes a menjar? Amb qualsevol cosa, amb formatge, fuet, amb truita, amb les croquetes i tot, així que amb qualsevol cosa. Sí. El plat, a la taula mai pot faltar pa amb tomàquet, right? No. Vale, aquesta pregunta ja te l'he fet, vi o cervesa? Diria que cervesa. Una bona estrella d'am, no? Sí. Jo la trobo a faltar, també. Festa major de poble o una house party? Com la que fem aquí, una barbacoa i tal. Festa major de poble. A Granollers tenim una molt bona festa major. Si no hi heu anat, heu de venir a veure-la. Són 10 dies de festa major superintensos. És una de les coses que crec que més trobaré a faltar d'aquest agost quan hi hagi la festa Clar. major i tothom estigui allà i jo no. Així que
Sant Major de Granollers, me l'apunto i us l'heu d'apuntar. Pirineus o Cook Mountain? Per l'accessibilitat que té i per la familiaritat als Pirineus. El Cook Mountain volia mirar de pujar-lo, però un cop aquí vaig estar descobrint que mor un munt de gent intentant pujar al Mont Cook i que en realitat és una muntanya molt perillosa. No és una muntanya per jugar-hi. Així que els Pirineus, per mi és casa, els Pirineus. Sí. Calçotada o una barbacoa kiwi? Calçotada. Els trobes a faltar? Igual, jo els trobo molt a faltar. I ara que és la temporada, ara que aquí sembla que sigui tardor, però jo sento que és primavera, o sigui que estem en el mateix clima que estan allà. I època de calçots. Jo és que, clar, sempre em coincideix l'època de calçots quan és a Verema, a l'hemisferi sud. Llavors sempre els estic perdent. Mai estàs allà. Sí, això és dur per mi. Vale, dormir a la furgó a Catalunya o dormir a la furgó aquí a Nova Zelanda? Haig de dir que a Catalunya, perquè aquí a Nova Zelanda hi ha moltes regulacions, hi ha com molta legislació, moltes normes d'on pots dormir, on no, quantes nits, que has de tenir uns permisos. A Catalunya no. Pots quasi anar on vulguis i dormir, potser en els parcs naturals has de vigilar una miqueta més, però en general, que vols dormir aquí, doncs aquí, no hi ha problema. Aleshores aquí has de planificar molt bé on vas a dormir, si pots dormir allà, si quan arribes hi ha espai o no hi ha espai. Ja. Però jo el que he sentit és que, clar, aquí tenen ja els espais habilitats per tu aparcar, dormir i tal, i està com a molt pensat aquest país per aquest tipus de turisme. Sí, però n'hi ha tant que s'estan quedant petits aquests espais. Vale. Potser en un espai d'aquest hi ha 4 places d'aparcament, però si tu arribes a les 8 de la nit i les 4 places estan ocupades, has d'anar a buscar una altra, perquè si et quedes allà et multen. Sí que en un moment segurament estava molt ben pensat per aquest turisme, però ara que s'està fent molt famós, estan com als desbords d'això. Ja. Tornar a casa o seguir viatjant? Ara mateix seguir viatjant. Tu tens com a idea no trepitjar Catalunya en els següents 2 anys? En el següent any segur. En els següents 2 anys no ho sé. No saps si aguantaràs tant. No sé quines aventures em portarà la vida. Potser tinc ganes de tornar i de tornar a viure un temps a casa, potser estic molt bé a Austràlia o potser m'he de seguir viatjant i descobrir un altre lloc. Ja. No sé, vaig una miqueta deixant-me guiar pel que vaig sentint en cada moment i sé que ara estic molt bé aquí, estic molt bé viatjant i descobrint i així vull seguir. I arrel d'això, ara que me'n recordo, quin és el teu objectiu? O sigui, perquè jo entenc que tota la vida no te la passaràs així viatjant. Al final ens encansem les persones d'això. Tens algun objectiu, alguna cosa en ment? Com pensant més en un futur com algo més estable. Sí. Com he dit abans, he estudiat psicologia. Porto des de molt petit practicant ioga. Abans de venir a Nova Zelanda, mentre estava estudiant psicologia, vaig formar-me també per ser professor de ioga. Vale. 2 camps que en realitat estan molt relacionats, que m'agradaria explotar-los i dedicar-me més a això. I en un futur estic segur que serà així. Sento que ara estic em ve de gust descobrir món i sé que m'enriquirà molt després a l'hora de fer la meva feina com a psicòleg, al tenir totes aquestes experiències, tot el que he descobert i tot el que estic vivint. Molt bona resposta, sí, està guai. Però no tens el lloc, no saps. No. Haig de dir que quan estic fora de Catalunya sempre trobo molt a faltar Catalunya. Crec que som molt afortunats de tenir platja, muntanya, tan a prop, perquè realment ho tenim molt a prop, com de connectat està tot. Encara que la Renfe funcioni com el full, després vas a altres països on no tenen tren i dius, bueno, encara que la Renfe funcioni fatal, gràcies que hi ha un tren que em pot portar d'aquí a allà, gràcies que estem connectats a Europa i tota l'accessibilitat que té, busos, les carreteres. Algo que m'agrada molt també són les 4 estacions, que per exemple quan estava a Colòmbia, la ciutat on estava era Medellín i li deien la ciutat de l'eterna primavera, que és molt maco, fa un clima potser com el que estem ara, una primavera, que sempre és així, però jo hi havia alguns dies que deia, uau, avui és que m'agradaria que fes fred i haver-me d'abrigar, o en ve de gust avui que faci com molta calor, m'agrada que hi hagi com les 4 estacions. I en molts llocs no hi ha tant. Aquí el temps està boig. Era estiu i semblava hivern, ara hauria de ser tardor i sembla primavera, o sigui que aquí no té sentit res. Aquí en un mateix dia tens les 4 estacions, eh? Exacte. Vale. Un altre joc es diu Explica això a un guiri. Vale. La primera cosa que vull que li expliquis a un guiri, pots parlar en castellà millor, o en anglès, com vulguis, com et sentis més segur. El caga tío. El caga tío es una tradición que tenemos
Ara que raro se'm va parlar en castellà, després d'estar tota l'estona parlant en català. Es una tradición que tenemos en Cataluña donde primero encontramos un árbol, un tronco de un árbol en medio del bosque muchas veces, con una cara dibujada, lo encuentran los niños y se lo llevan a casa. Entonces en casa empiezan a cuidarlo, alimentarlo, le dan comida, porque intentan que coma mucho para el día de... ¿Qué día es? 24 por la noche. Empiezan a darle golpes con otros palos al tronco, que es el tío, tiene una manta puesta y figura que el tronco caga regalos. Es la tradición que tenemos aquí en Cataluña para que los niños reciban los regalos el 24 por la noche. Tenemos que pegar a un tronco mientras para que- cantamos una canción. Y el tronco caga regalos. Molt bé, molt bé. Ho has sabut explicar bastant bé, sí, sí. A vegades pot sonar una mica bastant raro. Sí. L'altra cosa, els castells. Has fet mai castells, per cert? No n'he fet mai. Els castells són també una tradició de Catalunya, que no sé d'on ve, on construïm torres humanes i com més altes siguin les torres, millor són. Sí, es pugen uns a sobre dels altres, a baix es fa la pinya, que és com una base on es posen més persones per fer com una colxoneta per si algú cau que caigui sobre seu i no contra el terra. I sí, es fan coses increïbles, increïbles, És espectacular, i les competicions i això. increïbles. Ball de bastons. Ball de bastons. Tampoc n'he fet. Bueno, sí, em vaig fer a l'escola de petit. Ah, sí? Sí, vam fer algun ball de bastons. Típic que fas al festival per presentar després a final de curs, no sé què. Algun cop havia fet ball de bastons. Hòstia, que guai. Sí. Pues com li explicaries a mon dir-ho? Dins del ball, cada persona té dos baquetes, que són dos bastons. Es tracta de ballar mentre vas picant també amb els bastons. Pots picar amb tu mateix, pots picar amb els altres, i pues, és una coreografia que es munta, no? Mentre vas picant i vas ballant. I sona com de la percussió del toc dels bastons, surt també com el ritme de la música i del ball. És raro. Saps d'on ve? Tampoc sé d'on ve. Jo tampoc. Avui ho estava escrivint aquí. Dic, ostres, no sé. Teniu un munt de tradicions bastant rares, eh? Sí. Vale, acabem els jocs i tinc una pregunta per tu. Què fa millor Catalunya que la resta del món? I què és el que no t'agrada de Catalunya que en altres parts del món pots trobar? Crec que el que fa millor Catalunya, una miqueta el que acabem de comentar just ara, que deia com de tenir la muntanya i la platja molt a prop, Clar. de tenir les 4 estacions, el clima, el menjar... Tot això fa que per mi Catalunya sigui un dels millors llocs per viure, de moment. Sí. Dins de que m'encanta descobrir, però penso, de moment ara mateix, si hagués de triar un lloc per viure, potser sí que tornaria a Catalunya a sentar com la base allà. Clar. I que no m'agradi. És difícil dir alguna que no m'agradi quan ara estic fora i enyoro com totes les coses que m'agraden. Sí. Segurament, si em fessis l'entrevista i estigués allà, trobaria un munt de coses que no m'agraden d'estar allà, però ara mateix que... Bueno, ja te la faré. Després, Exacte. quan estiguis a Catalunya, quedem Per dos. i te pregunto què és el que trobes a faltar de viatjar. Sí, però ara mateix això. Com que trobem a faltar el que no tenim, trobem a faltar les coses bones Clar. que no tinc, aleshores les coses bones que hi ha a Catalunya que han quedat allà. Clar. Sí. Moltes gràcies per acompanyar-me, per donar-me l'oportunitat d'entrevistar-te, venir a aquesta xarra amb tu i per donar la teva visió, les teves experiències amb nosaltres. I si algú més està pensant en fer una miqueta d'explorar com està fent el Gerard i això, espero que us agradi aquest vídeo, que us serveixi d'inspiració i bueno, ens veiem amb el següent Clubs and Stories i això. Salut! Moltes gràcies. Moltes gràcies, jo he estat molt bé, molt còmode també. Se m'ha passat molt ràpid el temps. I sí, animo a tothom que tingui ganes com de sortir a conèixer. Hi ha aventura per tothom, a tot arreu, i és molt maco enriquir-te a viure, de conèixer gent d'altres llocs. És una experiència que no pots tenir vivint en el mateix lloc. T'obre la ment Clar. com viure aquestes experiències. Te l'emportes amb tu ja per tota la vida. O sigui que molt recomanable. Moltes gràcies. Moltes gràcies.